Nosaltres des de l'associació de MIFES estem duent a terme diferents accions de conscienciar els comerços i hostaleria per les barreres arquitectòniques, ja que molts de persones amb dificultat de mobilitat reduïda, jo sempre els dic el mateix, aquests avantatges de millores no sempre afavoreix a les persones amb mobilitat reduïda, que també donen facilitats a les famílies que van en cotxets. Això també és molt important, que moltes vegades molta gent es pensa que només són per les persones amb mobilitat reduïda. I la mobilitat reduïda, doncs, sí, té els seus dificultats, no? Les persones amb mobilitat reduïda tenen sovint moltes dificultats per accedir-hi als comerços i que sempre es troben amb un esgarró o alguna cosa o altra que no poden accedir, no? Aquest tipus d'educació, de fer aquestes millores, doncs, entre MIFES i l'Ajuntament d'aquí de la ciutat d'Olot, es té previst fer una modificació per obres, jo us he posat per IBI, per obres del 95% que s'hi puguin acollir a les millores de les barreres arquitectòniques. Bé, hi haurà alguns comerços que no poden fer millores de rampes, però sí que hi ha unes rampes d'alumini que es poden treure i posar, no? Aquestes rampes d'alumini es treuen i es posen, però sempre i quan no impliqui que envadeixi la via pública, que es poden treure, posar, sempre i quan la persona pugui accedir-hi a dins d'això. Jo vaig fer un logo que diu: aquest comerç està adaptat per a persones en cadira de rodes, no? Que es podia posar el logo al vidre, doncs la persona que vol accedir a dintre del local, doncs el dependent o el que sigui es treu les plataformes, poden accedir a dintre, fa les seves compres i poden tornar a sortir, no? I això, jo vaig fer això, aquest logo, que es podia posar al vidre. Bé, doncs aquest eslàlom que portarem a terme el dia 21 consisteix amb uns conos, no sortejals, amb unes rampes de puja, les altres baixen, amb uns esgravons, amb unes altres rampes i d'altres obstacles, perquè les persones que puguin participar-hi vegin de primera mà les dificultats que té una persona que va en cadira de rodes, no? Això és molt important, això. Bé, nosaltres des del nostre grup MIFES i l'Associació de Comerciants convidem a tots els comerciants i entitats i públic que vulgui participar-hi, vulgui pujar en una cadira de rodes i que vegin les dificultats que té aquestes persones.